Bon dia! Bé, suposo que haureu vist tots les protestes que hi van haver ahir a Madrid i a diferents ciutats espanyoles i en les quals va carregar la policia, especialment la de Madrid. Doncs mira, me n'alegro moltíssim. I encara diré més, massa poc que van rebre. Aquesta gent que s'estava manifestant ahir a Madrid, que ara clamen que diuen que era llibertat d'expressió i que tenen tot el dret a manifestar-se, són els mateixos que aplaudien i que acomiadaven guàrdies civils i policies nacionals d'arreu del territori espanyol quan ens van venir a apallissar només per haver volgut votar. Massa poc que vau rebre. Són la mateixa gent que presumia i que deia que els catalans posàvem nens i persones grans com a escuts humans per les nostres protestes i per votar. Doncs bé, ahir van rebre les vostres persones grans i els vostres nens i adolescents. Vaja, perquè els poseu com a escuts humans al mig d'una manifestació. Sou bastant miserables, no? O això és el que ens dèieu a nosaltres? Poca pena en feu. Poca pena. Més hauríeu d'haver rebut. Per la vostra estimada Espanya, doneu la cara. Per la vostra estimada Espanya, poseu el vostre físic, perquè nosaltres vam posar el físic per les urnes i ho tornaríem a fer, però no ens quedaríem de braços creuats veient com ens apallissen. Torneu-hi, va, sortiu a manifestar-vos i espero que tornin a carregar contra vosaltres, perquè total, ja teniu els vostres tribunals que sortiran amb un Consell General del Poder Judicial caducat. Vosaltres sí que sou inconstitucionals, vosaltres sí que sou qui ataqueu la democràcia a l'estat espanyol. Vosaltres sou l'autèntic càncer per a la democràcia. I bé, també hi van haver-hi manifestacions a Catalunya. També va haver-hi manifestacions de colons espanyols a diferents ciutats a les seus del PSC. Per què no torneu cap al vostre poble? Torneu al poble dels vostres avantpassats. Potser allà estareu més bé. Potser allà no us molestarà la nostra llengua ni us molestarem nosaltres. Perquè molts dels que es manifestaven ahir a Tarragona, per no dir tots, no parlaven ni una paraula en català. Són aquesta gent que va venir fugint de la misèria fa 50 i 60 anys al seu poble i no s'han integrat en Catalunya. Al contrari, ja els està bé que els robin, ja els està bé que tinguin un sistema de rodalies de merda, ja els va bé que tinguin unes infraestructures de paso catomboli, els va bé l'espoli fiscal, perquè todo por Espanya, ells. Doncs au, ja saben què han de fer, que se'n vagin a viure la seva jubilació daurada, al seu poble, que tornin a Extremadura, que tornin a Andalusia, que tornin a Aragó, que tornin a Castella, i que allà hi visquin, i gaudeixin de la seva jubilació, que amb els seus diners puguin anar al bar, i puguin anar al supermercat d'allà, i puguin crear nous comerços en aquesta Espanya buidada que vam deixar. Perquè si tan malament estan a Catalunya, si no poden acceptar la nostra llengua, si no poden acceptar la nostra cultura, si no poden acceptar que els catalans tenim dret a decidir i autodeterminar-nos, és el seu problema. Però aquí no cal que es quedin. Torno a dir, massa poc que van rebre tots aquells que aplaudien i cridaven a por ellos quan ens apallissaven els catalans pel sol fet de sortir a votar el nostre futur en el que hauria de ser una democràcia. I que no es preocupin, que ja sortirà el seu, com he dit, Consell General del Poder Judicial o jutges i fiscals dels Todo por la Pàtria, aquests que tant s'estimen l'estat espanyol, aquests que tenen una ideologia eminentment franquista, aquests que protegeixen la monarquia i tot allò que va sorgir dictat per algú que va deixar-ho tot lligat i ben lligat, com era el dictador Francisco Franco. Tots aquests ja us ho arreglaran tot, no us preocupeu, però nosaltres deixeu-nos marxar en pau. Visca la República de Catalunya i Aran. Cert, i voldria afegir, ahir en aquesta manifestació hi havia el senyor Abascal, hi havia tota la púrria aquesta i la patuleia de Vox. Aquesta gent cridava a aixecar-se contra el govern provisional de l'estat espanyol. Espero que els jutges i fiscals de Madrid obrin una causa per terrorisme contra aquesta gent, o una causa per rebel·lió, perquè en el fons aquesta gent el que estava fent, començant per l'Abascal i tota aquesta púrria, patuleia, escòria, com vulgueu dir-li, d'extrema dreta feixista espanyola,
està clamant a favor d'un cop d'estat. I també espero que s'obri una causa contra els membres del Consell del Poder Judicial de l'Estat espanyol, perquè aquests jutges el que estaven fent és pronunciar-se sobre una llei que ni tan sols existeix. O què passa? Que aquesta gent no són colpistes? Aquesta gent no van en contra de l'ordenament jurídic? Aquesta gent no van en contra de la legalitat? Aquesta gent no va en contra de la democràcia? Aquesta gent respecta la separació de poders, de veritat? Veurem com funciona aquesta Espanya que tant diuen que és democràtica i que va fer una transició exemplar. Veurem com funciona si aquests jutges i tribunals fan el que han de fer i comencen a denunciar aquesta gent per terrorisme, comencen a denunciar aquesta gent per rebel·lió, comencen a denunciar tots aquests colpistes, siguin del PP, siguin de Ciudadanos, siguin de Vox, siguin d'on siguin. Ai, repeteixo, cap llàstima, perquè com diria el senyor Íñigo Errejón, a mi tot això em queda molt lluny.